Benvinguts a Jocs i Bon Rotllo. Avui vos presentem el joc de Sushi Go. Se tracta d'un joc molt senzillet, d'uns 15 minutets a partir de 8 anys, i és de 2 a 5 jugadors. En què consisteix el joc? Es tracta de compartir cartes, passant les cartes de jugador a jugador i elegint sempre una carta per a poder puntuar en cada ronda. El joc està estructurat en 3 rondes. Ara anem a fer una partida a 3 jugadors, repartint 9 cartes a cada jugador. I què fem? Aleshores, en les nostres cartes hem de triar una carta, ficar-la davant nostre, boca baix, que no es vega, i tots els jugadors al mateix temps hem de girar-la per a que se vega. I aleshores passem el reste de cartes al jugador de l'esquerra. I tornem a repetir el procés. Elegim una carta, la baixem i la girem tots a la vegada. Així fins que no queden cartes. Ara anem a explicar com funcionen totes les cartes. Tenim cartes de nigiri, que podem veure que n'hi ha nigiris de truita, de salmó i de calamar, que ens atorguen 1, 2 i 3 punts respectivament. Però si abans baixem un wasabi a la taula, podem ficar damunt un nigiri i això triplicarà el seu valor al final de la ronda. A més d'això, tenim els sashimis. Els sashimis, si acumulem 3 sashimis en una ronda, seran 10 punts. També tenim la tempura, que si tenim 2 cartes de tempura, són 5 punts. Molt bé. La gyoza també és acumulativa i valdrà al final de la ronda 1, 3, 6, 10 o 15 punts, depenent si tenim 1, 2, 3, 4 o 5 gyozes al nostre poder. Més gyozes ja no puntuaran més. També tenim els palillos, que és una carta que serveix sobretot al principi de tot. La baixem i després, quan ens passen les cartes, podem baixar 2 cartes. Si ho fem, les baixem les 2 a la vegada, li donem la volta i els palillos el tornem a la mà, de forma que els palillos aniran circulant entre els jugadors. Si els palillos és l'última carta que t'arriba a la mà, no va puntuar res, perquè els palillos no tenen puntuació. També tenim els maquis. Els maquis pot haver dibuixat 1, 2 o 3 maquis i aleshores anirem acumulant maquis a la nostra reserva. Al final de cada ronda, qui més dibuixes de maquis tinga, puntuarà 6 punts i el segon puntuarà 3. Per últim, el púding és l'única carta que no es descartarà entre rondes, perquè totes les cartes se descarten entre rondes. El púding se conservarà davant nostre. I el que farà és que al final de la partida, qui més cartes de púding tinga, guanyarà 6 punts i qui menys cartes de púding tinga, perdrà 6 punts. I això és tot. Esperem que us hagi agradat el joc. I fins la pròxima partideta en Jocs i Bon Rotllo. Pues esperem.